Mira, i allà brossa, que allà ferro. I allà el plàstic, que com plàstic sempre se'n regenera més, doncs veurem com genera més grans. Perquè el plàstic és el que més tirem, però no s'està reciclant. Cartó, parece si ves algo, ¿no? A ver, o sea, entra la pedra neta i cau la pedra neta ja, o les coses s'hi van Sí, perquè, bueno, quan passa per ells perquè se separa, perquè ells ho han separat. I mira, jo l'obro en separat. Sí, ho pica ahí. Plàstic, rechazo, que... bueno, això és el que la villena. Això va a villena que no es pot aprofitar per res. Jo no serveix com a plàstic ni com a res. O sigui que no val la pena ja separar. Però és un plàstic que ja està reciclat. Sí. Això és rechazo pur, que solo es pot anar a villena, ¿no? I això és plàstic que se pot tornar a aprofitar. Són sobres de tuberies o de algo, o de... Este es plàstic dur. Plàstic dur, plàstic blanet. Això